Benvinguts al Zona UFEC, l'espai de l'esport federat. Començarem el nostre repàs al món esportiu amb la Copa d'Espanya de Windsurf disputada a Blanes. Més de 130 regatistes provinents de tot Espanya es van donar cita al Club Vela Blanes per disputar la Copa d'Espanya 2016 de les classes Raceboard, Tecno 293, RSX i Fórmula Windsurf. Regatistes de les comunitats de Canàries, Andalusia, València i Catalunya, entre d'altres, així com la participació de regatistes francesos, propers per proximitat geogràfica a Catalunya i que no competien per la Copa, van disputar durant 3 dies les proves que els van portar a lluitar per la Copa d'Espanya. I hem tingut la sort d'aquest any portar una Copa d'Espanya de 4 modalitats diferents de vela. Vela que normalment no es feia en aquesta zona, com pot ser el Raceboard, pot ser l'RSX, i molt contents que un club com nosaltres estiguem al primer nivell de rànquing, anem a dir, espanyol i mundial. Vents d'entre 6 i 7 nusos van permetre la disputa del campionat de manera normal en 3 de les 4 disciplines, ja que la classe Fórmula Windsurf va tenir més problemes. En la classe Raceboard, el regatista del Club Náutico Sevilla, Curro Manchón, va exercir un domini total i no va donar opcions als seus rivals, assolint la primera plaça del campionat quan encara restava una jornada de competició. La verdad que ha sido una competición intensa, con mucha competitividad entre los participantes, y hay mucho nivel aquí en Cataluña, y todos los catalanes tienen siempre fama de navegar muy bien y lo hemos podido comprobar. Lo que pasa es que se les ha colado todavía un andaluz en las primeras posiciones, pero la verdad que tuve un poquito de suerte ayer. A Espanya hi ha bon nivell. Tenim de diverses comunitats a nivell, tant els de Formentera que estan apuntant fora ara mateix, hi ha algun gallec, algun canari i algun andalús que també estan forts. En la classe RSX, Fernando Lamadrid del Club Náutico Sherry va mantenir una lluita pel títol amb el català Ignasi Segado del Club Nàutic Bétulo. Va ser una lluita intensa de la que en va sortir victoriós Lamadrid gràcies a una segona jornada de regates gairebé perfecta. Pel que fa a la classe Tecno, la participació dels regatistes francesos va demostrar el gran nivell dels navegants del país veient les categories sub-15 i sub-17, encapçalant amb solvència la classificació. Pel que fa als líders de la Copa d'Espanya a la categoria sub-15, Aurelio de Terry del Puerto Sherry va aconseguir la victòria, mentre que el triomf a la categoria sub-17 va ser pel regatista del Salou, Guillem Segú.